serens de Ciutat Vella, comencem amb les figures de Fora de Ciutat. En aquest cas, encapçades són el Ball de Cavallets de Vic. Seguits de diverses figures del Seguici Popular Infantil de la Ciutat de Vic. En primer lloc, el Bou Petit de Vic. Darrere seu, els gegants Comins, amb Llucià i la Mercè, el ben petit. I finalment, els gegants petits de la Ciutat de Vic, amb el rei i la presenta. Benvinguts. I darrere del Ball de Cavallets d'Igualada, que entra a la plaça de Sant Josep Oriol,
són els cabassuts i els capis de Sant Pere de Ribes.
Josep Muriol, els amics del Carnaval de Solsona. El davant de tot, en Xu, aquesta bèstia que fa mofa de l'àliga de Solsona. I darrere seu els quatre gegants fosos. El Mocós, la geganteta, la geganta boja i el gegant boig. El so del públic, el cos doble, el públic del Carnaval de Solsona.